Continuem parlant de temes del dia. Acció Cultural ha afegit una demanda al recurs que ja té presentat contra la Generalitat per l'expedient de tancament de repetidors de TV3. Per Acció Cultural, la llei audiovisual valenciana s'arroga competències que són estatals i com l'expedient de tancament s'ha basat en aquesta normativa, tot el procés quedaria invalidat. Nosaltres considerem que l'administració valenciana no és competent per a instruir el procediment sancionador i que la llei valenciana del sector audiovisual que està aplicant en aquest expedient sancionador ha de ser declarada inconstitucional. Expliquem també que a hores d'ara existeix un procediment de recurs d'inconstitucionalitat plantejat pel president del govern contra aquesta llei valenciana perquè usurpa competències estatals en l'àmbit de telecomunicacions i demanem al Tribunal Valencià que abans de resoldre el nostre cas, i precisament perquè és d'aplicació, aquests preceptes són d'aplicació, els preceptes de la llei que està recorreguda davant del Tribunal Constitucional, plantege la qüestió d'inconstitucionalitat, que implica que ha de preguntar al Tribunal Constitucional com s'ha d'interpretar la llei valenciana i si és o no constitucional.